con nosotros si quiere gozar. Viaje con nosotros a mil y un lugar y disfrute. Madame et Messieurs, avui en Valencià en Salmón fem la ruta per la Provença francesa. Amb 6 anfitrions de luxe descobrirem una regió única al sud-est del país veí i apta per a tot tipus de viatgers. Mireu quantes opcions tenim. Con nosotros si puedo. Bienvenue en France. Où t'es, papa, où t'es? Où t'es, papa, où t'es? Per als amants de l'art visitarem Arles, font d'inspiració de Van Gogh. Les Haguens és només una de les 300 obres que va fer així. Où t'es? Où t'es? I en el cor de la regió, en Ais de Provença, descobrirem el taller del pintor occità Paul Cézanne. Yo soy víctima de la mentira. Per a aquells a qui vos agrada la història o visitar museus i palaus, Avinyó és ideal. Va ser capital del cristianisme al segle XIV i, per cert, l'últim papa que va estar així abans de marxar a la nostra terra, a Peníscola, va ser Benet XIII, el papa Luna. Je suis venu chez toi. Je fais comme chez moi. Per a aquells que feu esport diàriament, tenim les Gorges del Verdon, escalada, caiac i piragüisme, amb aquestes vistes espectaculars. Bienvenue chez moi. Chez moi c'est ton tour. Per als amants de la natura, la visita obligatòria és el Colonat Provençal. La crise n'est pas qu'économique. És el lloc ideal per a desconnectar i també per a fer una bona ruta de senderisme. La France que feintent les balles d'une guérilla. Sans papier je tente ma chance. Motius en sabrem per a viatjar amb nosaltres. Arranca ja la ruta per la Provença francesa. Bon voyage! De chocolat, c'est comme prendre une femme en